opino que és una molt bona oportunitat per agafar i juntar totes les universitats a la vegada i fomentar sobretot l'esport femení i això. Bueno, per mi és una experiència enriquidora perquè coneixes gent, ja que totes fem diferents carreres i això, i és superpositiu i així fem pinya amb el futbol de la nostra zona, que en aquest cas és Lleida. I no totes estem federades a futbol 11, sinó que ella, per exemple, juga a futbol sala. Llavors ens ajudem, perquè no som proutes. Recomanaria els campionats de Catalunya perquè al final és una manera de fer veure que es fomenta el futbol i molts altres esports i això penso que en quant a la imatge que es dona i el grup i la pinya i que al final l'esport és salut i vida i s'ha de fomentar. I a part és una experiència positiva on ens coneixem entre totes i passem estones molt guais. Totalment d'acord. Doncs dir també que d'aquesta manera penso que també agafes i iguales d'alguna manera a poc amb el masculí, no? I doncs això penso que és un pas que s'ha de treballar, que encara queda molta feina, però que és molt positiu. Bueno, el simple fet de que ja sigui futbol 11 i no futbol 7 ja et mostra que hi ha més nenes interessades a jugar a futbol i es valora positivament, ja que augmentes el número i veus les banquetes plenes i això et fa sentir que l'esport femení s'està enriquint.